and goes like it fits and spells like a web. Aquí a l'Institut s'ofereix formació professional de dues famílies diferents. Per una banda tenim la família de serveis socioculturals i a la comunitat, i per l'altra banda tenim la família d'activitats físico-esportives. Pel que fa a la família de serveis socioculturals i a la comunitat, portem a terme un cicle formatiu de grau mig, d'atenció a persones en situació de dependència, i dos cicles formatius de grau superior. Per una banda tenim educació infantil i per altra banda integració social. Referent a la família d'activitats físiques i esportives, tenim un cicle formatiu de grau mitjà de conducció d'activitats físico-esportives en el medi natural i un cicle formatiu de grau superior d'ensenyament i animació socioesportiva. També oferim l'itinerari formatiu específic en l'especialitat d'auxiliar en manteniment d'instal·lacions esportives. Emmarcat amb la formació professional, també s'ofereix un PTT, un Pla de Transició al Treball, i aquest s'ofereix en dues modalitats. Per una banda, auxiliar de fabricació mecànica i instal·lacions electrotècniques, i per altra banda, auxiliar d'hostaleria, cuina i serveis de restauració. Les vies per accedir als cicles formatius i a la formació professional són molt diverses i les oportunitats que donen aquests encara ho són més. Som dues alumnes d'Integració Social, que primer vam cursar el grau mitjà de Tècnica Atenció a les Persones en Situació de Dependència. Gràcies al grau mitjà tinc experiència laboral. Jo soc una alumna de TEI i vinc de la universitat. Vaig estudiar Biologia, però com que no trobava feina vaig pensar que estaria interessant fer un mòdul de grau superior i aquí estic. Soc una alumna d'Integració Social i les meves ganes d'estar en aquest institut no han estat suficients, així que he decidit anar a la universitat. Vinc directament des d'un grau superior de tècnica en animació d'activitats físiques i esportives i estic aquí per formalitzar una miqueta el que sempre m'ha agradat, que és treballar amb la canalla i amb els nens. Bé, doncs actualment estic fent TEI, jo vinc del grau mitjà de TAP i a partir d'aquí m'agradaria poder anar a la universitat a estudiar educació infantil. I a diferència que l'Ano, estic fent TEI també, però en vez de venir de TAC vaig venir de batxillerat humanístic també aquí a l'institut i després vull anar a la universitat també. Vengo de Valencia, he hecho bachillerato humanístico, hice un grado medio de TAPS y ahora estoy haciendo aquí en Antoni Pous educación infantil. Havia fet batxillerat social a l'Iestona, al meu poble, i ara actualment estic fent un grau superior de TEI, de Tècnica en Educació Infantil. Les pràctiques és un pilar fonamental en la formació del nostre alumnat. Hem creat una xarxa de molts centres en el qual els nostres alumnes puguin tenir una experiència única on podran posar en pràctica tots aquells coneixements teòrics que han anat aprenent. Jo les meves pràctiques les he cursat en un P3, perquè jo estic fent TEI, i realment per mi ha estat una experiència molt bona perquè he pogut comprovar el que serà el meu futur professional després dels estudis. I a part crec que és una experiència molt enriquidora perquè així realment pots saber si allò que estàs fent és el que t'agrada i ho vols fer en el futur. S'ha cregut que l'opinió de les empreses és cabdal en la formació dels alumnes. Per aquest motiu, les empreses es troben representades dintre del Consell Escolar de l'Institut. Les empreses venen aquí al centre amb una jornada de formació per exposar quines són les necessitats, els perfils i compartir experiències i coneixements amb professors i alumnats. La majoria d'empreses de l'àmbit educatiu, de l'àmbit social i sociosanitària de la comarca tenen convenis de col·laboració amb l'Institut, on s'hi poden fer pràctiques amb les diverses modalitats, fins i tot aquest any amb un nou concepte de modalitat dual. L'Institut Antoni Pous, conscient de la importància de la formació al llarg de la vida, ha creat, juntament amb l'Ajuntament de Manlleu, el Centre Integral de Formació, de manera que les persones puguin formar-se amb altres modalitats més enllà de la formació reglada. El vincle amb l'empresa és cabdal per formar professionals d'acord amb les exigències del mercat de treball actual.
a través de pràctiques, jornades, projectes, visites, la relació empresa-alumnes, alumnes-empresa, empresa-institut, és un dels puntals de la nostra formació. Un dels aspectes que destacaria de l'Institut Antoni Pous és el seguiment que es fa de les tutories individuals, tant a nivell d'orientació acadèmica, professional i personal. Són alumnes que es passen moltes hores aquí i en molts moments necessiten un punt de suport, d'ajuda, de recolzament. A mi les tutories individuals que he tingut aquí a l'institut m'han servit de molt perquè si en alguna situació em trobava que no trobava la sortida o em trobava encallada amb els estudis, doncs he trobat l'ajuda que necessitava. El procés de mobilitat internacional del nostre centre, el que interessa, és poder oferir diferents oportunitats, tant a alumnes, personal docent i personal no docent, puguin participar en aquest procés d'internacionalització, és a dir, que puguin fer pràctiques, que puguin fer estudis, que puguin veure altres realitats i a partir d'aquí poder desenvolupar diferents tipus de competències, evidentment competències comunicatives, però també altres tipus, com van ser competències de pensament crític, competències de descoberta, d'altres realitats i poder així desenvolupar millor el seu currículum. Aquí fem un model d'avaluació per competències. Aquest model té com a objectiu avaluar l'alumne no només a la part final del seu procés, sinó durant tot el procés de formació. Per avaluar l'alumne sobre la competència, el que intentem és avaluar les seves capacitats. L'avaluació per competències també es basa en una autoavaluació, la coavaluació, on els alumnes s'avaluen entre ells, s'avaluen a un mateix i alhora també el professor avalua a l'alumne. Actualment estem treballant per projectes. El treball per projectes el que implica és trencar una mica amb les estructures horàries dels diferents mòduls i dur a terme una tasca molt més global. Un altre aspecte que treballem són els projectes d'aprenentatge i servei. És un projecte ben redactat amb una entitat en la qual estem fent un servei comunitari amb una entitat a partir d'una necessitat que ella té i, per altra banda, a nivell educatiu i a nivell de centre, els nostres estudiants estan adquirint un aprenentatge amb una tasca purament real. En els cicles formatius tenim molt en compte a l'hora de programar, fem planificacions per fer que surtin xerrades i sortides. Una finalitat de molts alumnes perquè coneixin més el màxim real del món laboral i també per poder tenir una bona orientació per a l'alumnat. I aquest cicle m'agrada perquè he après moltes coses i ara al començar les pràctiques he vist bé el que és la vida real. I a mi el que m'ha agradat més és canviar d'institut, tindre noves experiències i fer nous companys. Estic molt contenta amb el grau que he triat i no ho canviaria pas. Soy estudiante de TAPS y antes de comenzar las prácticas decidí hacer un voluntariado. Fui a conocer a los residentes, fui a conocer a los auxiliares y cómo funcionaba un poco todo allí. Y estuve muy cómoda, conocí a gente maravillosa, te explicaban cosas de su vida y demás y muy bien. Lo que más me ha gustado de este curso que estoy haciendo, que se llama TAPS, ha sido unas conferencias que hicimos unas jornadas i hicimos unas charradas más o menos cada uno de su ámbito profesional. L'experiència em va agradar moltíssim ja que tenim contacte directe amb els professionals. Dins del cicle hi ha diferents maneres de trencar la rutina i una, per exemple, són les festes populars, que celebrem Nadal i Carnestoltes i pots conèixer gent d'altres cicles i relacionar-te amb ells.
van començar aquest curs van preparar unes tailònies, que són unes colònies amb les quals una sèrie de grups de joves ens vam reunir per programar i implementar diferents activitats, les quals ens servirien a la llarga per, com a futurs educadors, implementar-les nosaltres en el nostre dia a dia. Vam anar de viatge els de primer, juntament amb alguns alumnes de TAPS, a Marroc, a la ciutat de Fes. Allà vam visitar diferents centres socials. I a més també ens va permetre fer una cohesió del grup molt bona i poder relacionar-te amb persones que potser dins l'aula no et relacionaves. I l'any passat vam anar de viatge al País Basc, on vam poder observar diferents metodologies educatives. La veritat és que vam disfrutar molt, perquè vam veure coses totalment diferents a les d'aquí i tornaria a anar. Trobem interessant que des del centre es potencien sortides com aquesta. A l'Institut, des de fa uns cursos, hi ha la figura de l'orientador de formació professional per als graus mitjà i superior. Aquí al nostre centre, l'orientador, per una banda, porta a terme una atenció directa a l'alumnat i suport al professorat, on es fa una atenció individualitzada i seguiment d'aquell alumnat que requereix un suport específic, orientació acadèmica i també professional. També col·labora amb el professorat en la detecció de necessitats i els ofereix estratègies per a la millora en l'orientació acadèmica i professional. L'altre marc d'actuació és la coordinació amb altres professionals, EAP, CESMIC, serveis socials i altres externs al centre. També disposem d'una xarxa de recursos de l'entorn per poder donar resposta a l'alumnat que necessita una reorientació acadèmica i professional. La finalitat és promoure l'acompanyament de l'alumnat d'una manera coordinada des d'una línia pedagògica, competencial i orientadora. Us parlaré del títol de Guia al Medi Natural i Temps de Lleure, un títol que et prepara per poder ser guia a mitja i baixa muntanya de les disciplines de cavall, de BTT, de senderisme i fins i tot de barranquisme, en diferents situacions al medi natural. Un títol que et prepara per ser monitor, dinamitzador, coordinador d'activitats esportives al medi natural, sobretot en aquests àmbits, cavall, equitació, senderisme i BTT. Un curs distribuït en 2 anys, on es treballen 14 mòduls, on el segon any treballes unes pràctiques en centres, on tindràs l'experiència per poder viure en primera persona tot el que estàs estudiant i preparant-te. Us parlaré del títol de Grau Superior d'Ensenyament i Animació Socioesportiu, un títol de la família de les activitats esportives, que et prepara pel món professional i que et dona competències per elaborar, programar i avaluar diferents programes d'activitat física per a tot tipus d'usuaris. Aquest curs és un curs distribuït en 2 anys on l'alumne coneix totes les activitats esportives i tot el que se'n deriva i té competències, es prepara per poder ser monitor de lleure, director de lleure, coordinador d'activitats esportives, dissenyador de programes d'activitat física en contextos reals, i en aquest cicle formatiu et prepara no només pel món professional, sinó amb la sortida acadèmica universitària. IFE, Itinerário Formativo Específico, pós-obrigatório, profissionalizador, adreçado a alunas entre 16 e 20 anos, amb unes necessidades educativas especiais, associadas a uma discapacidade intelectual ligeira ou moderada, e que hagem obtingut ou não ao graduado em ele, e que não es trobam em disposição de seguir uma profissionalització ordinària. L'IFE té una durada de 4 cursos. L'últim curs es realitzen les pràctiques. Els professors són professionals en psicopedagogia, educació física i integració social. Tenim un nombre reduït de classe, un màxim de 12 alumnes. Bé, doncs, la sortida professional que proporciona aquests estudis, aquest itinerari, és el manteniment en l'auxiliar d'instal·lacions esportives. Acabat aquests 4 anys, el nostre alumnat sortirà aquí amb competències i amb la capacitat de treballar a qualsevol instal·lació esportiva. Les nostres sessions són manipulatives. Fins i tot treballem en un mòdul de cuina. Hem creat una web de receptes de cuines
coccions i manipulacions. Treballem en molts projectes, realment. Tot el que fem ho fem nosaltres mateixos.